Hola, em dic Azucena i soc professora d'Història Contemporània d'Espanya i també d'Història de l'Art, que són matèries que s'imparteixen a segon de batxillerat, i us vull presentar la modalitat d'Humanitats. Primerament, i com a assignatures, tindríem d'obligatòria, d'opció comú, seria el llatí. Les matèries de modalitat, que podrien ser de primer o de segon curs, serien Història del món contemporani, grec, literatura catalana, geografia i història de l'art. També tenim altres assignatures específiques de centre, com serien sociologia, psicologia, anàlisi musical i també hi hauria l'opció de fer francès a primer. A qui va destinat o a qui li interessaria més fer aquest batxillerat? Bé, a tots aquests alumnes que els agradi llegir la literatura o la història, que estiguin interessats per temes socials, que tinguin una bona comprensió o fins i tot una bona memorística, i també que siguin comunicatius, que tinguin una bona expressió i una capacitat de síntesi i de persuasió. Quines sortides acadèmiques o professionals tindria aquesta opció, aquesta branca? Bé, podríem tenir el món universitari, però també cicles de grau superior. Aquests anirien des dels estudis d'humanitats o estudis culturals, passant per les filologies, catalana, castellana, anglesa, francesa, etc. Els estudis orientals, també s'inclouria el japonès, el xinès, les llengües aplicades, interpretacions, traduccions, també tot aquell àmbit d'integració social, treball social, mediació, igualtat de gènere, dret, si algú vol ser advocat, aquesta és la seva modalitat. I també tindríem altres sortides com seria la filosofia, ciències polítiques, les històries, geografia, història de l'art, com no, la gestió del patrimoni i en aquest àmbit també tindríem el turisme. Llavors també tindríem una altra branca que seria el disseny i la creació digitals i, per últim, així a grans trets, el món de la pedagogia, magisteri, educació infantil, també ens serviria de base i, com no, la docència, que és el que estem fent nosaltres. Com a consells, què us diria? Si teniu clara l'opció, és a dir, si sabeu a què us voleu dedicar i sabeu que aquesta és la vostra branca, endavant. Si no ho teniu clar, heu de tenir molt en compte els vostres interessos, les vostres aficions, què us agrada, què us motiva, perquè el batxillerat és una etapa que requereix moltíssim d'esforç i moltíssim de compromís. I és molt important que us agradi el que feu perquè no perdeu la motivació. Potser teniu alguna cosa en clar, potser no. Penseu que podeu canviar d'opció en qualsevol moment o fins i tot, encara que tinguéssiu molt clar què us voleu dedicar, pot ser que al batxillerat descobríssiu que la vostra passió o la vostra vocació són unes altres, com em va passar a mi. I res, i fins aquí. Si us agraden les humanitats, estarem molt contents de rebre-us.